Bon dia a tothom, avui us porto un nou vídeo, vale? Com sabeu és el tercer dia d'abdominals en català, llavors avui, si no m'equivoco, farem 200 abdominals, vale? Ànims, força i comencem. Avui per començar, vale, i a més d'escalfament, vale, farem unes mountain climbers, vale, que són unes escaladores, se li diuen. Posarem així i consisteix en, vale, l'única cosa que jo el faré a un ritme més alt, vosaltres ho podeu fer al ritme que vulgueu, vale? Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vale, jo he fet 30 per escalfar bé. Vosaltres si em feu 20 no hi ha cap problema, vale? Començarem amb l'abdomen superior, vale? El de sempre, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Superbé, vinga. Ara farem l'abdominal inferior, ens posem les mans darrere i estirarem i aixecarem. Vale? Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, va, vinga, 14, 15, 16, 17. Ens atrevim a fer 10 segons d'aguantar les cames, vale? 18, 9, 20, vale? I ara baixem i intentem mantenir aquí. Això no comptarà, com a exercici. Començo a comptar, comptaré 10. 1, 2, 3, 4, això que va, 5, 6, 7, 8, 9 i la pugem, molt bé. Vale? Amb aquest exercici, vale, portem ja 3, serien 60, vale? Anem a continuar. Ara farem una mica d'obliquos, vale? Ens posarem en aquest costat, en aquest cantó així, vale? I el que hem de fer, aquí, i aixecarem i doblegarem, vale? Fixeu-vos com ho faig, pugem a l'hora, vale? Comptem, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé, vinga, canviem de costat. Ens preparem. Peus junts, peus així i vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. Perfecte. Vale, portem 80, ens falten uns quants exercicis més, vale? No us preocupeu, continuem, vale? Ara farem l'abdomen superior, vale? Braços darrere i pugem. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, va, 5 més, va, 16, 17, 18, 19
i 20. Superbé. Ara, per continuar amb l'abdomen inferior, vale? Ens posarem en aquesta posició, estirarem les cames i les obrim i les tanquem, vale? Contem, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, va, vinga, 2 més, 19 i 20. Oh! Aquestes creuen moltíssim, Vale, per continuar treballant els obliqus, vale, avui el que farem serà una planxa. En comptes de fer planxa normal, la farem de costat, vale? Comptaré 20 per cada segon. Una cosa important, no vull que us deixeu caure quan canviem de costat, vale? Mantenim i comptem, vale? La clau és pujar-se, però posaré una mica més darrere perquè se'n vegi millor. Pujar, vale? Recordeu-vos de la forma de la L, sí? I vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No ens deixem caure, vale? Jo en aquest cas donaré la volta, però vosaltres podeu canviar directament de costat, vale? Per continuar fent, però cap a l'altre costat. Recordeu-vos de la L, vale? I vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé. Molt bé, vale? Ara continuarem amb un altre exercici, vale? És bastant fàcil aquest. Mira, em posaré així perquè el veieu d'aquest costat, vale? Bueno, no, serà millor així, vale? Què farem? Amb els braços així intentarem tocar la punta dels talons, vale? D'aquesta manera, la mà que no utilitzem la deixem al pit i amb l'altra ens inclinem per tocar el taló. No per fer així, vale? Les cames quietes i comptem, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale? Diria que ens queden 2 exercicis, vale? Farem un més d'abdomen inferior, vale? Aquest el coneixem, és fàcil. Braços, les mans darrere, estirem les cames, dobleguem cap endins i estirem, vale? Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, va, 5 més, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé. Ara ja per últim, per acabar, vale? Farem una planxa d'aquestes que tant ens agrada. Vale? Ens col·loquem ben col·locats. Vale? Ja sabeu que el cos ha d'estar, mireu, aquesta visió és molt bona. Vale? Ens posem
rectes, també els angles de 90 graus, i començo a comptar. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, 1, 2, 3, 4, 5, mira, sabeu què farem? Ara quan acabi de parlar, acabarà l'exercici, vale? Però farem 10 segons més pujant, vale? Fixeu-vos com ho faig jo, braços així, i compto 10 més, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, moltes gràcies per seguir-me, vale? Si heu arribat fins aquí de moment superbé, vale? Continuem, tercer dia superat i hem de continuar així, vale? Ànims!